Este Nadal viatja amb nosaltres cap a les emocions. Si tens entre 3 i 12 anys, t'esperem a l'Escola de Nadal, un taller vivencial d'introducció a la musicoteràpia en el que viatjarem cap a les emocions de la mà de la música. I una aventura per a donar espai a la creativitat, l'aprenentatge cooperatiu i l'educació emocional. L'Escola de Nadal tindrà lloc del 27 al 29 de desembre i del 2 al 5 de gener de 2018, en horari de 9 a 1, al Col·legi Crist del Miracle. Si encara no t'has apuntat, vine a la Biblioteca Municipal en horari de 12 a 2 i de 4 a 8 i per només 30 euros disfrutaràs d'este magnífic viatge a les emocions.